L'estudi de preus de supermercats de l'Organització de Consumidors i Usuaris ha analitzat els imports dels productes de 1.190 botigues a les principals ciutats de l'estat espanyol. Les dades de les capitals de província donen idea dels preus dels supermercats al territori. La ciutat de Girona continua sent una de les més cares de l'estat. En un índex de preus on el més baix és 100, representat per la ciutat de Vigo, on es troben els supermercats més barats d'Espanya, els supermercats de Girona tenen un índex mitjà de 132, gairebé un 33% més que les botigues de Vigo. La capital de les comarques de Girona se situa als nivells de preus de Barcelona o Madrid. Per supermercats, el més barat és el Maxi Dia de la plaça de Sal, amb un índex mitjà de 118. Li segueixen les botigues de Mercadona, que, per cert, presenten un índex de preus comparat exacte de 120 punts, independentment de quina botiga es compri. Els grups Carrefour, Bonpreu i Caprabo, en canvi, s'hi presenten lleugeres variacions segons en quin establiment s'entri a comprar. Les botigues més cares són el Balbi de l'Avinguda Girona, Sant Gregori, i l'Espat del carrer de la Creu. Respecte als preus dels supermercats a internet, Mercadona.es és la plataforma que ofereix els preus més baixos, seguida de les de Carrefour i Alcampo. Els preus són més cars si es compra per internet a elcorteingles.es o todespensa.com. La més cara, finalment, és olavox.com. A nivell de productes, l'estudi de l'OQ inclou que, de mitjana, el cistell de la compra s'ha encarit un 0,7%. Els productes frescos són els que més han pujat, un 6,3% de mitjana.